Esquerra Republicana i Vilafranca en Comú fan una crida a acordar una estratègia de ciutat sobre la xarxa ferroviària, tot destacant que el tren és un dels punts clau en el futur de Vilafranca i del Penedès. Durant aquest mandat, tant Esquerra com Vilafranca en Comú han situat aquest tema al centre del debat a Vilafranca, identificant les mancances actuals i proposant solucions de futur per la millora de la xarxa de Rodalies, l'aposta pels trens regionals i també la millora del pas de les mercaderies. En aquest sentit, una de les seves propostes és l'impuls de l'eix transversal ferroviari per descongestionar l'R4 de la circulació de mercaderies i de retruc permetre millorar la mobilitat de passatgers en aquesta línia. Enllaça Lleida, Cervera, Igualada amb Martorell, per tant, possibilita que tots els trens de mercaderies que passin pel centre de la península no passin per la R4, com ara, i com es veurà multiplicat exponencialment a partir de que entri en funcionament en ple rendiment l'obra que s'ha realitzat al túnel de Martorell, i per tant, amb l'eix aquest, el que possibilitarem serà esponjar més el que en diríem de la R4 i, d'altra banda, amb una visió de Penedès ampli, el que assegurem és que l'Anoia tingui una connexió directa amb Barcelona. Les polítiques de mobilitat representen per Esquerra i Vilafranca en Comú una prioritat i proposen una estratègia de ciutat per poder acordar entre els actors socials, econòmics i polítics una línia d'actuació conjunta per defensar els interessos de Vilafranca i del Penedès. El que demanem és que es convoqui immediatament, passat festes, aquesta Junta de Portaveus. A Vilafranca tenim altres reptes, s'ha d'acabar el cobriment de la via, s'ha de lliurar l'obra del cobriment de la via a l'Ajuntament perquè pugui actuar lliurement, etc. Per tant, o fem ara aquestes reunions i ens posem d'acord o després serà massa tard, no? La nostra idea és un acord a Vilafranca que després es pugui portar als Consells Comarcals del Penedès i un acord de vegueria, no? Perquè el que estem demanant per Vilafranca no només beneficia Vilafranca, beneficia el conjunt de la vegueria. Sàbat i Arnabat defensen que és urgent que Vilafranca tingui una estratègia de ciutat sobre la xarxa ferroviària i els reptes que implica, tenint en consideració la ciutat i el Penedès.